Des de l'any 2018, la Diputació de Tarragona ha liderat l'execució del projecte d'especialització i competitivitat territorial PEC Turístic en Família. Aquest projecte innovador, cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional de la Unió Europea, FEDER, ha transformat les destinacions de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Dels 4 àmbits de treball del PEC Turístic en Família, sorgeixen les 11 operacions que han format part del projecte. Montblanc és una vila medieval amb un ric patrimoni arquitectònic, tant d'aquesta època com d'altres. L'antic celler modernista, impulsat en el seu moment pel Sindicat de Vinyaters i obra de l'arquitecte Cèsar Martinell, data de l'any 1922. Després d'uns anys en desús, l'Ajuntament de Montblanc va adquirir el celler amb la voluntat de restaurar-lo i convertir-lo en un referent del turisme familiar a Montblanc i a la Conca de Barberà. L'operació La Història fa turisme és una eina que pretenia i pretén desenvolupar el turisme dintre d'aquestes contrades, al Montblanc medieval, a la Conca de Barberà, i pretenia dinamitzar el que és el seu patrimoni, la seva cultura, la seva gastronomia i totes les eines conjuntes a aquest marc important que tenim aquí a la Conca. Montblanc és un destí turístic familiar i pretenem amb tot això que aquesta dinamització turística afecti de ben segur a les famílies. Aquest punt que es troba aquí al darrere meu, el celler modernista del Sindicat de Vinyaters, doncs és el punt neuràlgic per tot això, per distribuir aquest turisme quilòmetre zero dintre de tota la comarca. Els objectius d'aquest projecte han estat restaurar el celler per transformar-lo en un espai d'acollida del turisme a Montblanc i la Conca de Barberà. Crear noves experiències adreçades al turisme familiar. Convertir el celler en un espai interpretatiu del patrimoni i evolució rural del territori, posant en valor la història de l'edifici. No només es volia crear un espai d'interpretació i descobriment adreçat a les famílies. També es pretenia transformar les naus de l'antic celler en un espai diàfan que pogués acollir tot tipus d'esdeveniment, fires o festivals. Gràcies al PEC Turístic en Família, s'ha pogut engegar el cicle d'experiències Viu Montblanc en família. Consisteix en una sèrie d'activitats adreçades al turisme familiar que, tenint com a seu el celler modernista, permet als participants tenir un contacte directe amb l'entorn natural de Montblanc. Alhora, les visites familiars al celler han permès acostar els més petits a l'arquitectura de començaments del segle XX i conèixer una part de la història de la comarca.